Què tal com estan? Són les 10 en punt del matí d'aquest divendres eh, 11 de maig de 2018. No calen gaires preàmbuls per presentar aquesta entrevista perquè el nostre convidat és sobradament conegut, és el primer secretari del PSC, Miquel Iceta. Senyor Iceta, bon dia. Hola, molt bon dia. I la qüestió que ens convoca és eh, urgent des d'ahir a la nit. Eh, la pròxima investidura del 131è president de la Generalitat en la persona de Quim Torra diputat de Junts per Catalunya. Ho va anunciar ahir Carles Puigdemont en un discurs televisat per les xarxes socials des de Berlín. De manera que anirem directament al gra. Senyor Iceta, coneix Quim Torra? No. L'he saludat, però no, no, no el conec. No, ja. no tinc tracta amb ell. Tot i així, vostès i el PSOE van lamentar en un comunicat conjunt que Puigdemont hagi triat com a candidat a la presidència un dels perfils, cito textualment, un dels perfils més sectaris de l'independentisme. Bueno, perquè jo no el conec, però els seus tuits sí, els seus articles també. I és veritat que jo crec que quan et nomenen una cosa hi ha un abans i un després, i per tant seria injust jutjar una acció que ni tan sols ha començat, no? Però és veritat que determinades expressions que utilitza eh, sovintajadament Quim Torra, fan difícil veure com una persona capaç de tendir ponts i, en fi, seguint l'editorial de, de l'Ara d'avui mateix, no? aquest recosir la fractura interessada, em sembla que feu servir aquesta expressió literal, doncs no sé si és la persona més adequada ara, és la seva obligació, com diu l'editorial del diari, espero que així sigui. Li donen 100 dies de gràcia? Sí, jo crec que s'han de donar. Jo ja sé que ara diran, no, oh, perquè això vol dir que els socialistes estan tous i no sé què. Jo crec que eh, la gent té un dret a organitzar el seu govern. És veritat que li donen un fet a organitzar la seva actuació, té dret al seu discurs d'investidura, a les seves decisions, i a mi m'agrada, eh, en fi, no deixar-me endur gaire pels prejudicis, no? Eh, tu tens ara tota una sèrie de dades d'en Quim Torra, ciutadà privat, activista cultural, independentista, eh, diputats de Junts per Catalunya, però no coneixem el Quim Torra president. I com jo crec que és bastant veritat allò de que l'hàbit hace el monje, és a dir, que quan et trobes amb una nova responsabilitat, la teva vida canvia i les teves actituds a vegades també, a vegades potser per bé o per mal, però en tot cas, són diferents, també haurem de wait and see. Ja. Què li sembla al govern que aparentment li han donat ja? No, em costa molt criticar, ja m els meus m'ho diuen, diuen, ah, tu no ets prou dur. Uh, un sempre espera el, el, el millor. I, i no sé si és el millor govern possible. Bueno, el millor govern possible sí, perquè si és aquest ni no n'hi ha l'altre, però no sé, un sempre espera un pèl més. Però vaja, hem de deixar que, que, que es treballi, i hem de... Jo tampoc no m'agrada uh, l'actitud uh, rebentista o derrotista o negativa permanent, no? Uh, en fi, clar, quan algú em pregunta què et sembla aquest govern, uh, jo sempre penso que no l'hagués fet, però clar, és que ni, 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 ni soc president, ni sóc independentista, ni, ni estic subjecte a un, a un acord entre Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i la, i la CUP, no? I per tant, en fi, Mm, deixem-los treballar i ajudem amb el que podem i les coses que no compartim o que creiem que estan mal fetes les criticarem. Ferran Mascarell li hauria semblat millor? Miri, és que jo no m'agrada tampoc perjudicar pels elogis, que és una altra via de perjudicar, però si, si estiguéssim d'acord amb la principal qüestió eh, recosir la fractura interessada, potser el perfil del Ferran de Ferran Mascarell, perdona, no vull ho s'ha plat un poc tant. Uh, potser seria millor ara no no ho sabem mai, jo men recordo molt d'aquesta frase de la política americana que diia, deia, només Nixon podia anar a la Xina. És a dir que moltes vegades la gent més inversemblant en el sentit que pot semblar o la més dura o la més fonamentalista, acaba fent gestos d'obertura que per inesperats acaben sent molt molt audaços, no? I per tant, jo no, no, no m'agrada donar per fet que les coses han d'acabar malament. Ara, és veritat que el repte és difícil, que la trajectòria, que és el que jo vaig dir ahir, a nosaltres no ens permet fer-li confiança, però eh, si el Parlament li atorga la confiança, s'ha guanyat el dret a intentar-ho i, i nosaltres, si volem ser justos i objectius, eh, haurem de jutjar pel que faci. Ja. Uh, té indicis, informacions o impressions que Torres sigui un president provisional que ha de portar a Catalunya unes eleccions la primavera de l'any que ve? Bueno, és el que es diu, no? Aquella expressió d'en de, Jordi Puig, el diuen, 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 però jo crec que a Carles Puigdemont, en el moment de presentar uh, la proposta de, de Quim Torra, va fer, des del meu punt de vista, una excessiva èmfasi en el caràcter de provisionalitat, que és molt, en política és molt dolent en general, perquè quan tu dius que una cosa és provisional, ja tothom se l'aprèn com a provisional i la relació que estableixes amb, amb un govern, amb un president que és provisional o vicari, mm, um, ostres, no és la que hauries de tenir, no? I per tant, um, jo crec que com la, amb l'Ala Barret, Vi Barret, doncs deixem Quim Torra president ser Quim Torra president. Després ho veurem. Ja, perquè l'eventualitat que aprofitant la sentència del, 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 del judici dels dels presos polítics, la primavera de que va bé, coincidint amb les municipals, etc., hi hagués eleccions a Catalunya, que li semblaria? Inútil. Vull dir, a què serviria? No ho sé. No. Jo, aquesta, jo, jo potser vinc d'allà a una escola antiga i potser periclitada, fins i tot, no? Però jo venc d'una època que les legislatures duraven quatre anys i que, i que tothom sabia que durarien quatre anys. Podien ser tres i escaig, però que, en fi, que hi havia una voluntat de, de complir el mandat, de complir la llei i de complir l'esquema institucional. No? I, i, I crec que era, que era millor. Ara, és veritat, la, una de les capacitats indelegables del president és precisament dissoldre el Parlament i convocar eleccions. Té només una restricció, de que ha d'esperar un any des de que es van dissoldre uh, l'anterior Parlament, i, i, però passat aquest any pot fer-ho quan ho consideri oportú. Ara, ens convé unes eleccions a la primera de l'any vinent? Jo crec que no. Ara, en fi, si hi són, ens doncs hi presentarem i, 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 farem la campanya i el que sigui, no? però, però jo crec que aniria bé que poguéssim oferir tots plegats als catalans una perspectiva una mica més, més llarga, crec. Si sí, fins i tot Rajoy ofereix diàleg al nou govern de la Generalitat, què ofereix al PSOE i al PSC? Ajudar. Eh, nosaltres el que no farem és sabotejar un diàleg o abstenir-nos de fer propostes i de contribuir-hi positivament. Si nosaltres venim eh, exigint, demanant, plantejant, maldant pel diàleg des de fa molt de temps. Si hi ha la mínima possibilitat que es produeixi, eh, nosaltres hi jugarem a fons, perquè creiem que estem davant d'un problema polític que només podrà trobar solució o com a mínim, diríem, deslloriador a través del diàleg. I per tant, si el president del Govern d'Espanya l'ofereix sincerament i tampoc tenim motius per dubtar-ho, eh, jo recomanaria molt al president de la Generalitat que acceptés el repte coneixent la dificultat. Bueno, I coneixent Rajoy, perquè de què, de què poden parlar? De tot. És, és que jo crec que... Del, de, de, de l'índul? Vostè ho va proposar i així li va anar. Bueno, però és que això s'ha d'esperar, que hi hagi una sentència. Ja, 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 però vull dir... Es pot parlar de tot. Uh, ara, no cal ni que de, ho facin un públicament. Referèndum, Un referèndum d'un Bueno, el president de la Generalitat li plantejarà, i el president Rajoy probablement, vaja, amb tota seguretat amb no, temes... ja està. i per tant, li correspondrà també al senyor Rajoy i dir, bueno, doncs escolta, jo ja t'he plantejat el que, el que crec que s'hauria de fer i tu, I, i aquest i tu és molt important, perquè eh, jo crec que si, en Rajoy té, té moltes coses criticables però si n'hi ha una que jo critico especialment és la manca de proposta és a dir, quan tu dius eh, jo vull dialogar has d'estar en condicions de dir, bueno, sobre què? Què és el que creus que podríem començar a redreçar? I llavors vas apuntant. L'altra part pot considerar eh, que és insuficient o, o que no respon al problema de fons, o etcètera, no? Però tu tens una obligació de dir sobre què vols parlar. Jo, per exemple, amb el amb el PSOE vam fer un esforç a la declaració de Barcelona abans de l'estiu passat de llistar. Diu, escolti, nosaltres de què voldríem que es parlés? I, I vam fer una cosa que tenia set capítols, set, set ítems, no? I llavors nosaltres eh, fèiem allà un, un guió del que podia ser un, un inici d'un diàleg i una negociació. Jo crec que el president del govern d'Espanya té l'obligació de fer-ho i de plantejar-ho i de tenir-ho clar i, i, a més, d'adreçar-se al president de la Generalitat i al nou govern de Catalunya i també a la societat catalana, perquè jo crec que una part... No, que li alguna idea, disculpi. Què li, li suggeriria Rajoy que li proposés a Torra? Jo, jo li suggeriria, primer diu, escolta'm, veiem si hi ha elements que la sentència de l'Estatut va alterar que podem recuperar. Segon, recuperem la llista dels 40 sistemes que va deixar sobre la taula en Puigdemont, perquè en Mas va deixar 23 i en Puigdemont va fer 46, que jo sempre deia són 45 i el referèndum, per tant ens queden com a mínim 45 dels que parlar. Tercer, mirem de quina manera podem resoldre alguns problemes pendents en matèria d'infraestructures, com les Rodalies de Barcelona o el Corredor Mediterrani. Després, mirem què podem fer per enfortir el paper de Barcelona, no només com a capital de Catalunya, sinó també com a capital espanyola, europea i mediterrània. Després podem mirar, escolta'm, el finançament. Ens hi posem o no ens hi posem? Per tant, temes, i després, jo, això és molt difícil que el Rajoy li digui, li digui escolta'm, i si veiem que alguna uh, legítima demanda d'autogovern requereix d'una reforma constitucional prèvia, comencem a parlar. O sigui, temes, però si temes ens, ens sobren. Temes de llengua, educació i de cultura. Escolta'm, uh, la presència del català a l'UNESCO, com, uh, com la vertebrem? Com hi participa la Generalitat? És que hi ha tants temes que, que s'han anat acumulant al llarg de tant de temps que el que no els hi faltaran són qüestions a parlar, com? si volen. Anava a dir, com diria aquell o aquella, això és Matrix, senyor Iceta. Bueno, uh, com, la com la República en la que, no, que vivim, no? Però, no? però, però amb l'ofensiva que hi ha en aquests moments, per exemple, contra l'Escola Catalunya, ara es posaran el reconeixement del català. Doncs pues sí, pues nosaltres ho hem de plantejar, o no. O hem de renunciar-hi, no? Els que ja viuen en una república, aquests ho tenen tot resolt. Però els que no, els que sabem que vivim en un marc constitucional i estatutari d'una generalitat autonòmica, que és el que és, i en canvi el voldríem veure evolucionar i voldríem resoldre problemes acumulats, no volem renunciar a res. Hi ha, un, hi ha un problema pel diàleg, Perquè... que, és el... Perdó. que és el soroll. I els presos i els exiliats són molt de soroll en tot això. Sí, això no ajuda. El que passa és que des de la política és difícil contribuir-hi ara, amb això. I, i n'hem de ser conscients. Mira, jo crec que un dels problemes, per dir-ho així, o de les, eh, dels reptes que té la majoria independentista és que van anar a les eleccions i va dir si guanyem, tornarà el president Puigdemont, restablirem la república i eh, tornaran els presos. Clar, van situar tres, per dir-ho així, reivindicacions o objectius que no tenien a veure amb el resultat electoral com s'ha vist han guanyat les eleccions, però ni ha tornat Puigdemont, ni s'ha restituït la república, ni els presos són a casa. Per tant, ells tenen també la dificultat en aquests moments de, per dir-ho així, refer el seu programa. I, i, i per què no, no és assolible? Perquè és que des de la política ara no podem resoldre un procediment judicial. Potser quan s'acabi podrem parlar-ne, però mentre es fa, i és veritat, i té vostè tota la raó, mentre això estigui obert, el soroll, la ferida, que ja ens dificulta molts la feina, efectivament. Ara, aquí hem arribat, perquè hi hem arribat, entre altres coses perquè el govern d'Espanya no va saber, no va voler, o no va poder, és igual, eh, posar altres carrils de discussió que evitessin la judicialització. I també, per què no dir-ho? Perquè la majoria independentista en un moment determinat va decidir que no podia fer altra cosa que saltar-se la llei. I això, inevitablement, tenia conseqüències. Jo li dic des de la, des de la impotència de qui ha portat dos anys advertint sobre el que podia passar si no es feien les coses prou bé i, finalment, i per desgràcia, doncs ha passat. No? Uh, Llarena no ha aconseguit... Uh, encara demostrar la malversació, els ja està dient als alemanys que ja els hi portarà els papers, Montoro diu que no n'hi ha, la rebel·lió de moment no li compren i fins i tot Llarena suggereix que podrien processar-los per altres coses mentre els té en, en presó provisional. La instrucció del jutge del Suprem li mereix confiança? Anem a veure, no tinc altre remei. <laughs> és que aquí... Sí, per imperatiu legal, diguéssim. No, és que és obvi. Nosaltres tenim un sistema de separació de poders i un dels poders és un poder, no diria un nímoda, però que recau en una persona. O sigui, quan parlem poder executiu, home, és un govern. Doncs són 10, són 15 un president i uns ministres o uns consellers. Quan parlem del legislatiu, doncs són o 350 diputats o 135 diputats al Parlament de Catalunya. Quan diem poder judicial, diem una persona. I l'únic, diríem, consol, si es vol dir així, eh, que tenim és que el jutge que fa la instrucció després no és el que dicta sentència. La sentència l'haurà de dictar a la sala eh, que es, o, o, el ple del tribunal, si fos finalment així o el que sigui. No? I per tant, mm, que en Llarena pot fer les coses bé o malament, ens pot semblar bé o malament, però no seran diríem, la decisió. La decisió l'hauran de prendre uns altres per, per com està organitzat el poder judicial. Però mentrestant, per exemple, una cosa que nosaltres hem dit, és desproporcionada la presó preventiva. Ara, qui pot decidir-la? El jutge. I què s'hi pot fer? Doncs el que s'ha fet, recórrer davant d'ell o recórrer davant d'una sala, i, i, sí, sí. I, i si no et donen la raó, tu pots opinar, i l'opinió naturalment és lliure, i tots els poders de l'Estat, també el poder judicial, s'han d'acostumar a poder ser criticats. Com a mi em critiquen amb la meva feina com a diputat, i per tant, una feina d'un jutge és criticable ara, és criticable, però no és, per dir-ho així... I vostè la critica, la de la Llarena? No, a veure, jo he llegit amb moltíssima atenció tots els, tots els eh, autors, eh, que em sembla que es diuen interlocutòries en català, s'ha de dir per dir-ho bé, del, del jutge. Jo veig coses que semblen clares i altres que no semblen clares, però a mi em sembla que per hi ha exemple? una cosa... Per exemple, eh, si vostè mira Rebel·lió i Sedició i mira el que ha passat, li costa encaixar-ho. Vostè no hi veu violència? No, no és que violència... Armat. Clar, és que violència, per exemple... Si no tancs... Imagini, senyor Bassas, que vostè després no em deixa sortir de l'estudi. Però no em toca, però no em deixa sortir. Això, en termes jurídics, es pot considerar violència. Clar, violència. Què és violència? El que passa és que el ciutadà... Eh, normal, el mateix. Quan algú em parla de violència és que algú li ha fotut un bastagot a un altre, parlem en plata. I violència d'aquesta no n'hi ha hagut. Ara que s'han intentat forçar les coses i recordi d'on surt tot, bueno, doncs surt un dels elements inicials de tot això és una concentració davant del Departament d'Economia per condicionar, bloquejar, i com es vulgui, una actuació judicial en recerca de proves. I això és la primera cosa davant està, de la no? qual... Sí, però la primera cosa davant de la qual hi ha una diríem actuació judicial molt contundent és això. En part perquè la justícia considera que es pretenia condicionar la seva acció i bloquejar l'acció d'un poder de l'Estat, que és el judicial, vist des del poder judicial, doncs és el pitjor que pot passar. No? I, I per això jo li deia, jo quan em llegeixo el codi penal i veig eh, rebel·lió i sedició, estic convençut que estan pensades per altres coses aquest tipus delictiu, no per lo que ha passat. Ara, lo que ha passat, això no vol dir que no sigui molt gruixut. Lo que ha passat és que una institució o unes institucions han decidit saltar-se les lleis sobre les que es basaven aquestes mateixes institucions. I això sens dubte. Eh, jo moltes vegades quan parlo i em trobo gent que em pregunta sobre aquestes coses, jo dic, mira, jo no, no sóc jurista, no? Però sempre pregunto, bueno, però això anava de trencar Espanya? I em diuen, sí. Això anava de saltar-se la Constitució? Sí. Bueno, doncs pues això tendeix a ser delicte. Ara, quin això ho ha d'establir el poder judicial. Les figures delictives que s'estan parlant probablement són per cops d'estat eh, no postmoderns. No? Ara s'ha posat de moda dir que això ha estat un cop postmodern, però mm, fets per institucions militars, fets en uns contextes molt determinats, que res tenen a veure amb el que ha passat aquí. Però aquí, efectivament, i ho vam viure, almenys jo ho vaig percebre així, el 6 i 7 de setembre de l'any passat, doncs el Parlament de Catalunya va decidir saltar-se la llei, i sortir de la Constitució. No, el Parlament de Catalunya volia parlar de coses que, per exemple, entre altres vostès, portaven al Tribunal Constitucional i no es podia abordar, no es podia debatre. Però és que si no es pot, no es pot. Anem a veure. Però aleshores... Sí, però, per exemple... És com dir, vostè pot ser del Barça però no pot guanyar la Lliga. No, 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 no és veritat. Vostè pot ser del Barça però no pot quedar-se al cotxe del davanter centre. Perquè el cotxe del davanter centre és del davanter centre, encara que vostè és del Barça. I ara diran, Iceta, compara el procés. No, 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 sé, no. el primer que he parlat de la Barça ha no, sigut... Per, jo, per això, però vull dir, eh, eh, hi ha coses o sigui, el sobre... El Parlament ha de poder debatre de tot, senyor Iceta. Eh, sí, però el Parlament no pot carregar-se la Constitució a menys de que ho faci iniciant un procés de reforma constitucional. Clar que el Parlament pot intentar canviar la Constitució i tant, i, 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 i a més és que les sentències del Tribunal Constitucional li diuen un dels problemes és que vostè ha intentat saltar-se la Constitució sense iniciar un procés de reforma al qual vostè hi té dret. I llavors segur que algú sortirà vostè mateix i dirà, bueno, però si després no hi ha majoria per fer-ho, bueno, doncs pues llavors no es pot fer. Com al Parlament de Catalunya, si no tens majoria per fer determinades coses, doncs pues no les pots fer. Com ara que s'ha iniciat al Congrés una discussió sobre l'eutanàsia, cosa que jo estic absolutament a favor. Però si finalment no hi hagués una majoria favorable, doncs el dret a, a no. la mort no, no, no el tindríem reconegut. Ara hi ha una pregunta de context, que és prèvia, no? Què, què es pot fer des de Catalunya per reformar a Espanya si vostè, a més a més, vostè estava en el, en el, en el mig de la qüestió, si l'any 2005, quan el Parlament envia un projecte d'estatut a Madrid amb 120 dels 135 diputats a favor acaba sent reformat, bueno, acaba sent esmenat pel Tribunal Constitucional i allò va complir a tots els procediments ah, uh, reglamentaris. És que aquest, aquest és una part de la de la ferida. Uh, jo crec que el Tribunal Constitucional va tractar l'estatut com qualsevol llei, sense tenir present que havia passat a referèndum de la ciutadania. I a més Perquè ho va fer... un suport de gairebé el 90% de la Cambra a Catalunya. Sí, sí, i amb la majoria absoluta del Congrés i la majoria absoluta del Senat i un referèndum. I per tant, jo crec que hagués estat molt prudent, a més hi ha una prova. El referèndum, eh, perdó, l'Estatut l'aprovem el 2006 i eh, les sentències del 2010. O sigui que vam tenir quatre anys vigent un estatut que... Que, que no va trencar res, res, això ho deia Montilla. Que... I, I per tant, és obvi que el Tribunal Constitucional podia haver optat per una posició molt més prudent de dir, escolti'm, si algun dia en aplicació d'aquest estatut es vulnera la Constitució i actuaré. Mm. Ara, en el terreny aquest que diu vostè de de mirar de recosir el conflicte o... No, jo cito l'editorial de l'Ara, eh? Bueno, sí, sí, però vostè ja ho, ja ho deia, això. Sí, vull dir, crec que... però és que avui m'he carregat d'autoritat. Ja, molt bé, fa bé. És important anar les... Mm. a les, a, fonts. a les, fonts. que contribueixen al debat mm. a serenat i ric. Per això, per això, jo avui el... quan he vist recosir la fractura interessada, he pensat mal Està d'acord amb, aquesta, amb aquest adjectiu d'interessada? Sí, Sí, jo crec que hi ha gent que li interessa el conflicte. Hi ha gent que viu del conflicte. Hi ha gent que... I quan diu això, pensa tant en Puigdemont com en Arrimadas? Uh, no, no em faci posar noms. Jo crec que tothom pot tenir al cap quines actituds contribueixen a la solució i quines actituds contribueixen a l'encastellament del problema. Deixi'm, per dir-li un nom i no satisfer-lo, Albert Rivera aquests dies. Sí, uh, que aquestes alçades de la vida, Albert Rivera acusi de tou el govern del PP, perquè li sembla que alguna cosa que fa el govern del PP o que no fa pot contribuir a solucionar una mica la cosa, ho trobo tremendo. Bueno. I, per tant, eh, hi ha gent que li pot interessar un conflicte perquè viu del conflicte. Eh, i, I, per tant, mm, hi ha gent, en canvi, que quan ve un conflicte el primer que pensa és com l'arreglo i potser hi ha altres que veuen un conflicte i diuen, aviam com m'aprofito del tema. Uh, home, que, que s'acusi Rajoy de tou no té sentit. Que a Rajoy li interessa que hi hagi govern a Catalunya perquè el PNB li aprova els pressupostos, etc etc. això és evident. I com ara li diré una cosa que, que no té per què creure, naturalment, Rajoy no volia el 155, de cap de les maneres. I es pensava, i això, home, ja sé que risco molt, eh?, que seria molt més complicat del que finalment ha estat. Que no si no volia el estat... 155, ho tenia bastant fàcil, no? que és haver-se haver, posat, haver posat el telèfon i dir-li Puigdemont, et garanteixo que si convoques eleccions però no, no hi haurà no, sí. 155. Però, té vostè raó, però oblida, crec, una cosa, no hi havia confiança. Uh, eh, o sigui, aquí hi ha hagut un procés molt complicat i, a més, tothom pot sentir-se... Sí, però Rajoy tenia la, tenia la paella pel mànec. Però va considerar no fer-ho. No, no, eh? jo, crec, jo, crec que és una, jo crec que és un error. Jo crec que abans d'un conflicte, qualsevol solució eh, digna i legal, òbviament, respectant la legalitat, és bona. I, i que a ningú se li han de caure els anells per agafar un telèfon. Eh, ni, per, ni en un sentit ni en un altre. Ara no es va produir això. Matí... Ara, sí, però de totes maneres, senyor Bases, ara que vostè em diu això, i, i el seu diari va fer un esforç periodístic notable mm. d'intentar reconstruir... la història, ara fa Clar, dies. Eh, per què una cosa que estava bé Uh, un dimecres, un dijous a la nit, no me'n recordo, el dia següent deixava d'estar bé, perquè en el moment que el president Puigdemont decideix convocar eleccions, no té cap garantia, no ha tingut la trucada, no ha tingut la carta, no ha tingut el paper que reclamava. I en canvi va decidir convocar eleccions. Va haver-hi una decisió. Abans que després eh, es va fer enrere per, per raons que, que també han, han estat explicades i, en el fons, una de desconfiança. Com dieu, entre cometes, ens la tornen a fotre, no ens la fotran, no? però s'havia decidit convocar, sense garanties. Què, què vol dir? Que hi havia algunes garanties que és veritat que un podia considerar insuficients, de tipus verbal i a través d'intermediaris sí. i jo, eh, hem, hem tingut la sort alguns que hem aparegut enmig d'aquesta pel·lícula, que ha aparegut algú diríem que ningú no dubta del seu paper eh, que és el Landecari Urcullo, perquè si ho dic jo sempre pot pensar hòstia, l'Iceta que està interessat en no sé què no, que, que ha dit el que ha dit abans eh, i durant i després ah, aquell... I, i per tant jo crec Uh, i, i, en fi, no, no m'agradaria haver estat a la pell de, del president. Recordi, jo vaig sortir al Parlament i li vaig agrair que dubtés. O sigui, no, nosaltres el que no se'ns pot dir és que no haguem fet un esforç d'empatia i de connexió i de les coses que depenien de nosaltres. Per exemple, ell demanava un paper. Un paper hi va haver. L'esmena que va presentar el PSOE era el paper en el que deia el que ell volia que li digués al president del govern d'Espanya el PSOE va fer el, el que podia fer, perquè estem a l'oposició eh, al, al Congrés dels Votats i al Senat. No? Per tant, però en el moment, eh, diríem, decisiu, el president de la Generalitat, doncs perquè veu que hi ha una, fi, un, un rebot de les bases independentistes, del seu propi partit, del seu soci parlamentari, eh, del carrer, de cop i volta diu, doncs pues, necessito una garantia addicional o tangible que jo pugui ensenyar i no l'obté. És veritat. Ara, ell havia decidit convocar. Per què havia decidit convocar? Jo crec perquè en el moment que decideix convocar, fa un balanç de, de coses a favor i coses en contra, de costos, beneficis i riscos, i considera, vis-lo vis, el risc menor era convocar. I el dia següent la cosa, malauradament, es va estoncar. Uh, a la vista de com creix l'economia catalana, uh, no creu que les empreses que van traslladar la seva seu social haurien de tornar i demanar disculpes? Jo crec que aniria molt bé que tornessin, però també li dic, no crec que ho facin. És veritat que nosaltres sempre busquem analogies o paral·lelismes amb altres situacions, que a vegades jo feia la broma que semblava una mica Willy foc perquè una setmana estàvem a Montenegro, l'altra a Kosovo, passàvem per Escòcia, fèiem un tomb per Bèlgica i acabàvem al Quebec. Al Quebec no van tornar. Les empreses que en el moment dels referèndums van decidir tirar normalment doncs, cap a Toronto, cap a Vancouver, sobretot a Toronto, no han tornat. I l'economia eh, quebequàs es va ressentir, però s'ha acabat refent, és a dir, sobre bases diferents i no les grans empreses i la gran banca, que aquesta va, va moure la seu social, però la... i per tant, alguns han dit que eh, la sortida de les seus socials és la mort de l'economia catalana. No, és un cop és un cop que si ens l'haguessin pogut estalviar, no cal dir que jo hagués estat el primer a contribuir... És un cop interessat, també, no? Bueno, anem a veure. No, no m'agrada trair confidències, no?, però eh, pensem en el tema dels bancs. Clar, si, si jo sóc el president d'un banc i resulta que els fons d'inversió comencen a treure eh, dipòsits perquè han agafat por per un procés d'inestabilitat... Quina és la meva primera obligació? No fer el polític, fer president de banc. I probablement, vaja, no, també és allò que dius, no m'hagués agradat estar a la, a la pell d'alguns i, i jo li he de dir, a mi em van dir en aquell moment, diu, escolta, la setmana vinent potser haurem de prendre aquesta decisió i la van prendre el dia següent perquè no aguantaven la pressió. Uh, hi ha qui diu que era una pressió induïda, és que aquí també hi havia política pel mig, uh, em fa l'efecte que no, però en fi, no, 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 no tinc... No s'imagina Rajoy trucant a ningú, no, no, a Rajoy fins trucant, i Ra, com trucant ha dit? A Seat, Com ho ha dit? Rajoy trucant? No. No me l'imagino. No. No. Rajoy trucant, no. no. <laughs> M'imagino altra gent trucant. Va, jo, però el president Rajoy, en, jo li dic... En, en ho dic des del... En nom d'ell. Uh, no ho sé, perquè jo crec que això no et fa, no et fa moure. Uh, el que fa moure una empresa financera, és el flux econòmic. L'altre dia, per exemple, vaig conèixer una persona molt, molt relacionada amb, amb gestió de fons d'inversió i li vaig dir, què, i ho tenim tot perdut? I em va dir, no. Diu, és veritat que s'han alentit algunes coses, però la gent encara està a l'expectativa, perquè Barcelona, Barcelona i Catalunya... catalana creix al 3,3%, l'espanyola al 2,9%, l'europea al 2,5%, s'hi acaba de venir Facebook, creix... s'hi va venir Amazon... Sí, eh, però quan creix l'economia espanyola, l'economia catalana creix més, però no, a... no ara, sempre i, i per tant és molt bo. I el problema de les coses que hem perdut eh, és que no sabrem què haguessin produït. Jo no, ara jo li podria dir que si s'haguessin quedat estaríem creixent molt més. Vull dir que és una especulació absurda. Jo el que li dic és que a Catalunya li va pitjor sense tenir aquí la seu de dos bancs i sense tenir aquí la seu de 3.000 i pico empreses. Ara, això és una sentència de mort per l'economia catalana? Ni molt menys, i perquè hi ha moltes empreses que s'han quedat. Jo, per exemple, i sempre ho dic, i els he dit amb ells, i per tant ho puc dir en públic, jo vull agrair la inversió a Alemanya, que no s'ha mogut ni una, ni una. I, I són gent que tothom sap que, que es sí. miren les coses, eh? Sí. Que no... I, i... I no li fa ha pensar aguantat. que aquests que es miren les coses i que són alemanys s'hagin quedat? Bueno, perquè potser tenen una visió més, més llarga. No, no, és que, eh, és, bé, i, i és que hi ha economies diferents. Eh? Hi, ha, hi ha una economia, diríem, industrial, i la part de l'economia eh, de la inversió alemana que tenim sí, aquí és industrial, és industrial sí. i en canvi hi ha economia molt financera. I l'economia financera és molt volàtil, molt més volàtil. Però, i, i, i darrere o al costat dels alemanys, els japonesos. Ara, que això no... Hi ha hagut turbulències? Home, sí a mi una vegada em van fer trucar perquè aviam si una caixa de canvis es podia quedar a la fabricació aquí. O sigui, ja estem parlant ja no d'un cotxe, eh? d'una caixa de canvis. I per tant, hi ha hagut molta gent que ha jugat a fons la carta catalana, hi ha alguns que hem pogut intentar ajudar amb algunes cosetes, però inevitablement hem de dir que el procés ha creat una inestabilitat que això ens ha perjudicat i que haurem de fer mans i mànigues. Vostè deia, aniria bé que tornessin? Sí. Eh, tornaran? No ho crec. Si... Si, si Rajoy eh, necessitava algun incentiu per donar garanties a Puigdemont que no li posaria el 155 si convocava eleccions, el tenia aquell matí mateix, l'IBEX 35. En el moment en què es va saber que Puigdemont podia convocar eleccions, va fer una pujada extraordinària, l'IBEX no, 35. Total. Doncs perquè, van sí... desatendre aquest senyal, senyor Seta. Sí, és veritat. Van desatendre uh, però però és que estava tothom amb això. No, doncs... però, però sí, però és que... Eh, per què va pujar? perquè s'havia dit que el president Puigdemont havia decidit convocar, convocar eleccions. I per què clar. no les va convocar? I per què no li van donar garanties? Que ja, li però, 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 els però en el moment... Però, oi que havia sí, decidit, tots aquells que els preocupa tant la marxa de l'economia. Sí, no? Però oi que havia decidit fer-ho i que quan va decidir fer-ho no tenia les garanties que bueno, després va demanar? Però Això és, no, és veritat o no? Ho dic però, per, per establir alguna cosa. A, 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 per establir a, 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 un punt de, de que vostè i jo estem d'acord. El president Puigdemont havia decidit no, convocar eleccions no, no, no sense desacord, garanties. No, no, no estem en desacord. Sí, sense garanties del Bueno, alguna garantia hauria de sí, tenir. La mateixa que tenia el dia següent. Sí. Que és la gent que s'havia preocupat... Però és normal que quan els teus et, el part dels teus se't rebotin, ah. diguis un moment escolta, li pots ensenyar sí. un paper a aquest clar, senyor? però el problema fonamental és que els teus es van rebotar i alguns oh, que l'havien acompanyat a la nit, al mateix s'ho havien matí... repensat. Ah. I clar, jo també jo ho entenc. Si tu estàs governant amb un altre partit, que és Esquerra Republicana, que t'acompanya en una decisió, però el dia següent et diu, bueno, però mentrestant nosaltres sortirem del govern perquè quedi clar que la decisió només és teva, home, també és un argument fort com per repensar-se. Ho dic perquè... Eh, mm, hi ha aquesta dita castellana, no? La culpa era molt negra i nadie la quería. Eh, hi ha moltes responsabilitats i tots en podem tenir alguna. Ara, en definitiva, la responsabilitat sobre una convocatòria electoral al final només és del president. I si ell havia cregut que hi havia raons suficients per fer-ho, jo crec que hagués fet bé de mantenir la seva decisió. Tornem al present, eh, parlant de fractures interessades, i aquest relat de, fins i tot, que, que corre, no?, de, de Catalunya està com el País Basc als anys 80. Què va? Però que, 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 poc ho coneixen. Jo és que sóc basc, mig. El pare ho era, i per tant, jo anava molt al País Basc eh, des, de que, des de que era petitet eh, fins ara, fins que va morir el no, pare. No. I, i escolti'm, no estem igual. Ara, perquè és que no estem igual ni al País Basc, ni a Kosovo, ni a Escòcia, ni al Quebec, ni a Montenegro. No no estem igual a ningú, som nosaltres. Ara que és veritat que aquí aquest uh, aquest debat ha produït divisions i controvèrsia, és que és obvi, és que és obvi que és un debat a més de difícil solució, perquè per dir-ho així és o caixa o faixa. És, es segueixes vinculat a Espanya o te'n separes, no, no hi ha... I, I per tant has de triar la teva vinculació, fins i tot en alguns casos sentimental o identitària, i que això és un debat difícil de gestionar, no aquí, sinó a qualsevol lloc, sí, i que això ha portat a tensió forta, sí, i fins i tot amb alguna violència, sí. I, man, i, a, i a mentides, Els han arxivat 5 de les nou denúncies contra professors de l'Institut Palau de Sant Andreu de la Barca, per Però exemple. Què vol dir que m'han tingut quatre? n'han mantingut quatre. Sí. Ja. Bueno, doncs no eren nou, potser, i a més diguem només potser, seran quatre, però és que no n'hi ha d'haver cap i en lloc. Eh, jo crec que el, a mi em sap greu una cosa que, que aviam si afino bé a l'explicar. Mm, la societat catalana s'havia anat construint amb uns consensos que no es posaven en qüestió. I finalment, agradi o no ens agradi, el procés independentista ha aixecat que es posin en qüestió consensos que pensàvem que ja estaven dats i beneïts i per sempre. I això em preocupa molt. Tenen a veure amb la llengua i tenen a veure amb l'escola i poden tenir a veure amb altres coses, però aquestes dues ens preocupen excepcionalment perquè ni llengua ni escola són llocs per a la política. I aquí hem de fer tots l'esforç que hem de fer, tots, i, i, i treure uh, tels, si, si n'hi ha. Jo si sigui, hi ha algun dubte d'entrada, confiança a l'escola. Ara, si hi ha un incident, una denúncia, que sigui investigada. A mi m'agradaria més que fóssim capaços primer d'aturar-ho en el marc propi educatiu, a la comunitat educativa de cada centre, o fins i tot la inspecció del departament, si, si convingués, no? i no judicialitzar, perquè és que ja hem vist que el camí de la judicialització és espantós, perquè després impedeix moltes tasques, diríem, de mediació o de superació del conflicte sobre la base de ho farem millor a partir d'ara. La justícia no en sap d'això. La justícia diu s'ha comès o no un delicte. I per tant, jo abans d'arribar a la justícia dic, ostres, eh, ho hauríem de fer per manera i jo crec, i per això m'ha agradat molt el, el, la, la societat no? I, aquesta, i aquesta divisió, aquesta fragmentació interessada, perquè és molt important. I a l'escola tindrà una pedra de toc bàsica i llavors jo espero que el nou conseller o consellera d'Educació, eh, i que ja sap, sigui qui sigui, que pot comptar amb nosaltres, perquè això no, no, no prosperi, no, no, no ens trenqui un, un dels patrimonis més preuats. Hem d'anar acabant, senyor Iceta. Quan l'altre dia Rajoy va lluar la lleialtat del PSOE davant Rivera, li va fer un favor a Pedro Sánchez? O... Va dir la veritat. És que jo crec que ens hem d'acostumar, i perdonin que pot semblar una ironia, que fins i tot els polítics de tant en diuen la veritat. I, i, I jo entenc el que va dir Mariano Rajoy. Ell va establir un, un acord polític amb el PSOE i Ciutadans per aplicar el 155 i ara veu amb estupor que Ciutadans fins i tot utilitza això per intentar erosionar-lo amb ell acusant-lo de tou. És veritat. El PSOE ha tingut un comportament més lleial sobre aquest pacte. I ell ho ha dit. A més, el, el, el president... De el seguidista. Jo crec que lleial. El que passa és que és veritat que tu pots fer quan has fet un acord d'aquesta naturalesa hi ha crítiques que has de fer en privat. Per força. Per exemple, l'altre dia va passar una cosa una mica xusca, també. Eh, uh, Ciutadans, de cop i volta, porta al Congrés uh, a condecorar els policies uh, que van treballar l'1 d'octubre. I el PP va votar... I el PP diu que no. I, perquè i Perquè no, no s'apuntin la medalla. I no, no, dir... no, no, no només això, sinó que li diu primer que les medalles no les repartim aquí al Congrés, perquè sí. Segon, hi han expedients oberts i hi han investigacions en curs sobre el que va passar l'1 d'octubre. Per tant, no podem ara semblar que netegem Vostè les sap coses. Com, sap com ningú com baixar de la política. Jo crec que no li volien donar no, no, però no, no, no el no, no, crèdit a ciutadans. però, Ciutadans. Eh, no li volien donar, però per al PP és un risc perquè ara els ciutadans aniran dient que el PP no ha volgut condecorar els policies, que aquí es van jugar la vida, etc etc. Imaginem-nos ja la pel·lícula sí. que es pot arribar a muntar. I el PP va dir no. Bueno, és important que, que la gent sàpiga això, de, amb independència després de les opinions que puguis sí. tenir sobre les coses. A, ciutadans han estat des, profundament deslleials del que se, del que se sap i d'algunes coses que no se saben també Creu que d'algunes uh, coses que no se saben? Sí, permanentment o sigui, per exemple si, ara li dic un exemple meu eh? si, si uh, jo tinc una conversa amb algú del govern d'Espanya i em diu que pensa en fer una determinada cosa jo no agafo un micro després exigeixo al govern d'Espanya que faci això que ja sé que farà són temes d'estil, són temes de comportament. Hem tingut això així... Això fa Rivera. Això, això es fa. això es fa. Això es fa. Això es fa. Això es fa i, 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 no és, i no és bo. En un moment molt delicat, perquè, eh, jo ja sé que tots tendim a, a pensar, i alguns motius hi ha per pensar, que el PP, per dir-ho així, és el pitjor, que haver, el pitjor mal de la humanitat, no? Però quan un govern eh, ha de lidiar amb un problema gruixut com aquest, és veritat que n'és en part responsable per no haver fet altres vies abans, no? però un moment que estàs, diríem, a l'operació, eh, els que s'ho estan mirant desitjant que vagi bé no li fan moure la mà. No. Mm. Perquè és que és, no, no pot ser. Però deu, I, deu fer números, deu, pens, deu pensar que això el portarà a la Moncloa. O no, és que i se li farà llarg. Vostè, jo, jo, jo que, eh, vostè creu que Rivera acabarà sent president del govern d'Espanya? No, jo crec que no. no. No crec ni que acabi i no crec que fos bo. Perquè per, què no, una, per què no ho serà? No ho serà perquè no guanyarà les eleccions, crec jo, perquè se li farà molt llarg. Perquè el, el Rajoy que el podem criticar per tantes i tantes coses, no? Però la gestió dels temps... O sigui, Imagina't el lío que tenien amb la presidenta de Madrid i finalment resulta que són un parell de, de cremes de, de bellesa les que arreglen el... O sigui, aquestes coses només li poden passar al Rajoy, que espera, espera, espera fins al dia després, el dia del judici final a la tarda. O sigui que, i, i, fa que moltes coses doncs, que semblen que ho tens a tocar se't desfan entre els dits perquè el temps t'ha tret el brillo. Jo crec que això és el que li pot passar a Rivera. Però després no ho vull perquè crec que està demostrant que no té talla d'estadista. Una persona tan preocupada per guanyar les eleccions que és capaç de trencar qualsevol mena d'acord de forma absolutament oportunista, és millor que no sigui president, francament. I si porta Manuel Valls a Barcelona, aconseguirà que sigui alcalde? No. No, jo crec que no. Vaja, jo, jo faig números i miro i crec que Manuel Valls tindria molt poques possibilitats. I, a més, hi ha una reflexió que, que en fi, suposo que, que Manuel Valls s'ha de fer. El nostre sistema electoral no és el francès molt important. Això és molt important. A doble volta, on queden dos finalistes, ah, Això és molt important. I després, una altra cosa, que és que jo no sé si és el més intel·ligent, penso que no, situar el debat de Barcelona amb clau independència, sí o no. I ara li dic, com a persona que no sóc independentista, en fi, no sé per què ho dic, ho sap tothom, però que sobretot sóc molt barceloní i a mi m'encantaria que el debat de Barcelona fos un debat de Barcelona. Ja, doncs i va. i per tant, si si es fa aquesta aposta que en alguns eh llocs sembla que alguns han pensat, no? No, no, un candidat de tots els constitucionalistes i un candidat de tots els independentistes, uf, jo crec que és un error, és és amputar un debat de la ciutat, sí, no? Sí, ell ell feia aquest cant de sirena, com dié, no? Si els els ciutadans i PSC s'assumessin a... Jo crec que ell, PP... em puc equivocar i no voldria eh, ni molt menys aparèixer ofensiu, al contrari, perquè jo tinc bona relació amb Manuel Valls, però jo crec que ell va pensar que li oferien ser candidat d'aquesta plataforma. O sigui, PSC, Ciutadans, PP. Sí. I llavors, després de cop i volta, veu que no, que és Ciutadans que el proposa com a candidat. No? I no sé què acabarà decidint i és obvi que, que caldrà respectar vaja, la seva decisió. Però vostès que no comptin. No, no, no. És que nosaltres... Això que no de la mateixa comptim, família. Totalment. No, no, i a més, escolti'm, el, el Manel Valls mm, ha tingut ara, va venir amb una, una manifestació de societat civil, però el, fa quatre anys, devia ser, no?, perquè sí, quatre anys, vam tenir un acte de les europees magnífic a, a la Vall d'Hebron on va intervenir entre altres coses, era president del govern eh, francès i el seu partit a França no, no el deixava anar pels mítings perquè tenia mala imatge. I nosaltres li vam dir, escolta'm, si vols venir, nosaltres encantats. De que veni. I vam fer un acte amb ell i amb Martín Schulz. Jo tinc simpatia, proximitat i, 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 compartim moltes idees. Jo segueixo en el Partit Socialista i no, no? Però eh, nosaltres no podem acceptar perquè no compartim la tesi de que la batalla de Barcelona és la batalla a favor o en contra de l'independentisme. Sencillamente. o sigui, no és un tema ja o sigui, ni es polític es veuen... ni personal. O sigui, que es veuen donant suport al Fred Bosch com a alcalde de Barcelona si els números ho necessitessin. No, nosaltres ens veiem eh, encapçalant una majoria, a ja ser possible, encapçalada per la Collboni, és el que ens veiem. Home, segur, però vull Ara, dir... No, no ho sé, depèn del... De, de, depèn de, dels de, resultats, es pot depèn votar... Depèn dels resultats, depèn de què es plantegi, depèn de si hi ha projecte per Barcelona, perquè també jo no, no vull, no m'agrada establir que a vegades es fa una espècie de dicotomia Barcelona-Catalunya, perquè crec que és absurda, però és veritat que Barcelona no és una peça més. Barcelona és una de les armes més potents que té Catalunya com a com a país i amb una dinàmica pròpia molt molt important amb bones notícies, vostè abans deia l'arribada la, de Facebook, eh, etc. No? Per tant, eh, això ho hem de... és la nineta dels ulls I, i hi ha, ha d'haver un projecte per Barcelona, no una Barcelona desconnectada del país, però sí un projecte de Barcelona per ella mateixa. I jo crec que el plantejament que hi ha en el rerefons de, de la proposta de Manuel Valls m -m és equivocat des d'aquest punt de vista. No, no és un tema ja ni, ni polític en el sentit ideològic ni, ni personal. És un problema d'enfocament polític que jo crec que és equivocat. Okay. Senyor Miquel Iceta, moltes gràcies per haver vingut a l'Ana Gràcies a vosaltres A vostès també, gràcies per haver-nos vist Si desitgen fer algun comentari sobre aquesta entrevista serà benvingut a la nostra pàgina web Fins una pròxima ocasió